O sigui, la idea de... Això és molt més ampli, diguem-ne, aquí podríem estar parlant un seminari sencer sobre això. Però, sí. Els dos autors que has dit, democratitzar l'economia. Sí, democratitzar l'economia és David Schweikhardt. Si vols te'l deletrejo, però és que està a la marinera. És S-C... a veure... H-W-E-I-C-A-R-T. Schweikhardt. I l'altre és la Miren. L'altre és la Miren Etxezarreta. La Miren Etxezarreta. Sí, la Miren que té justament el model autocentrat per un país com Venezuela. O sigui, ella desenvolupa això per un país com Venezuela. Ja us dic, la idea de democratitzar l'economia, aprofundim una mica més. Per exemple, en la idea de control social dels mitjans de producció i dels béns produïts. Molt bé. El que significaria seria que hauríem de ser capaços, segons el nostre poder polític, en cada moment, de plantejar formes diferents de propietat. Per exemple, formes de propietat cooperatives. O sigui, si tenim capacitat, de política per generar cooperatives que serveixin per satisfer determinades necessitats, i no només cooperatives, sinó generar processos d'intercooperativisme, o sigui, que les cooperatives s'associen entre elles, que a més trobem mecanismes de finances, perquè tenim aquest poder polític per fer-ho, jo penso que en aquest moment hi és, embrionari que existeix, coses com el COP57 estan en aquesta línia. A veure si es poden reforçar, si és interessant políticament reforçar-les, però avançar en aquesta idea. A nivell municipal, que tenim capacitat de decidir coses a nivell municipal, recuperar, per exemple, el control dels serveis públics a nivell municipal, que en aquests moments en molts municipis, no sé com està a Vilafranca, però molts estan absolutament externalitzats. Control de l'aigua, el control dels serveis que es presten des dels municipis, veure si és possible engegar polítiques municipals a partir de recursos que es puguin proveir des dels mateixos municipis. Aquesta seria una dinàmica. Si aconseguim anar més enllà, generar legislació que afavoreixi aquestes pràctiques, que afavoreixi la possibilitat de que la dinàmica productiva estigui desenvolupada a partir de cooperatives, que existeixi àmbits d'activitat productiva que es faci des del control dels recursos per part dels municipis. En definitiva, dependria de la matriu de poder polític, ideologia i de capacitat, diguem en aquest sentit, econòmic. Evidentment, això hauria d'estar vinculat a un control públic del sector financer. O sigui, quan es parla de nacionalitzar la banca, diguem, a veure, nacionalitzar la banca en aquests moments és un mal negoci, hauria d'haver nacionalitzat quan tenia beneficis. O sigui, nacionalitzar ara que té pèrdues, el que estem fent i així ens estaran. Però sí que hauríem de pensar que els recursos que es generen des de la societat haurien d'estar controlats per mecanismes públics que haurien de distribuir-los segons processos d'inversió socialment definits. Això significa, novament, a diferent escala, que tenim poder a nivell estatal o a nivell regional. Poseu pel cas a escala europea o una escala més propera, ideal, Catalunya, que hem aconseguit la independència. Què fem? Tenim uns recursos públics, disposem d'aquests recursos. Definim a nivell de país quines són les inversions que hem d'escometre. Quins recursos podem destinar? Primera escala. A nivell de territoris, quines inversions fan falta i que puguin ser gestionades des dels territoris i quins recursos hi destinem? I a nivell de municipis, quins recursos tenen aquests municipis i com els destinen? Aquest ha de ser el procés de financiació. Aquest ha de ser el sistema financer que ens interessa, vinculat a les necessitats productives del territori concret en cada un dels àmbits. Com captem els recursos? Podem pensar en dos mecanismes. Impositiu, de sempre, o el mecanisme que planteja la democràcia econòmica, que planteja David Schweikhardt, és una taxa. El que diu David Schweikhardt en el seu plantejament és: els recursos són col·lectius. Tots els recursos que existeixen són de la col·lectivitat. Qui els utilitza paga una taxa pel seu ús. No un impost, sinó una taxa. Aquestes taxes que es paguen per utilitzar els recursos que són públics van a les arques públiques. I és col·lectivament com es defineix que es fa. Mecanismes de presa de decisió, ja no hauríem. Sempre, partint des de la idea des de baix cap a dalt. Hauria de sortir mecanismes de presa de decisions, en la qual no hauria de ser un poder des de l'altar que decideix, sinó veure com es fan, com es prenen les decisions partint dels àmbits territorials i anant, arribant fins allà on cada procés necessita ser definit. Sí? Això de la taxa, qui és que paga la taxa? La taxa la pagarien, Laia, els que utilitzarien els recursos públics. Però qui se'n va al metge? No, seria, per exemple, les empreses
si tenen, diguem, per exemple, el cas d'un capital productiu, que s'ha invertit en aquest capital productiu, per exemple, el cas de Vilafranca, s'ha creat una cooperativa de vi o de fabricació de no sé què, que, diguem, utilitza tota una sèrie de maquinàries i de coses. La cooperativa que utilitzaria i que estaria fent aquest procés pagaria uns recursos com a taxa al sector públic. I així, diguem, tots els processos que es pensessin. I per què diferències de l'impost? Perquè la taxa, el que diu, fa èmfasis en el que s'està utilitzant és un patrimoni públic, de tots. I diguem, no es paga en aquest sentit un impost que seria una derivada del resultat del teu procés. Si no tu pagues taxa pel que utilitzes. O sigui, de certa manera s'està fent èmfasis en que estàs emprant un patrimoni col·lectiu. Ja us dic, aquesta idea, si la voleu trobar, està en aquest llibre que es diu Más allá del capitalismo, que és, diguem, de les lleis de... Llavors, la idea seria que en aquesta dinàmica s'hauria de repensar la planificació econòmica. O sigui, quan parlem de planificació econòmica no hem de pensar que ens sortirà l'amic Stalin amb el gulag, que és el que sempre es pensa. O sigui, quan tu dius planificació econòmica, ja està, que sóc l'estalinista de torn, tornant al capitalisme de... No! O sigui, la planificació econòmica és un mecanisme necessari, absolutament imprescindible. Més enllà de que l'hagi utilitzat, ho hagi fet amb una part o amb una altra, és igual. Hem de ser capaços de, si veritablement pensem que el que s'ha de satisfer són necessitats humanes en entorns, diguem, de recursos limitats, per dir-ho d'una manera, en aquest sentit, no finits, o finits, el que hem de ser capaços és decidir què es produeix, com es produeix, qui ho produeix i on ho produeix. I això significa planificar. O sigui, si nosaltres pensem que és millor produir llenties que hamburgueses, ho hem de definir. Si pensem, doncs, diguem, que és millor produir-les a un nivell concret i a un nivell, diguem, de territoris, generant proximitat en lloc de llunyania, doncs ho hem de definir políticament, ho hem de planificar. Llavors, la idea de recuperar la planificació, doncs, diguem, econòmica. I per tant, també pensem que s'hauria de jugar o que hauria de jugar un paper diferent una institució que podríem anomenar Estat. Però penso que en aquest model la idea d'Estat quedaria molt redefinida. O sigui, no seria un Estat com el que plantegem i com el que tenim en ment nosaltres, sinó que seria, diguem, com una mena d'ens, d'organisme, encarregat, més enllà, diguem, de prendre les decisions, sobretot, que això no seria quelcom que hauria d'estar atribuït a una burocràcia, sinó que hauria de ser, en aquest sentit, a través d'un procés molt més dinàmic i molt més participatiu, sinó que l'Estat hauria de tenir el paper, diguem, de generar els escenaris adequats. O sigui, hauria de ser, diguem, com l'ens interessat en generar els escenaris econòmics, en generar, doncs, diguem, en aquest sentit, les polítiques que podrien ser les adequades, perquè tot això, doncs, diguem, tingués sentit. O sigui, seria el que hauria de definir Marx en aquest àmbit. Això ja us dic, es pot aprofundir molt més. Si us plantegeu només les línies generals perquè veieu que es poden dir coses. Pel que fa referència al caràcter autocentrat del model econòmic. Ja us dic, que la idea seria, sobretot, pensar en la satisfacció de les necessitats d'acord a les potencialitats del territori. Amb un model, diguem-ne, on la demanda seria vital per cobrir, diguem-ne, l'absorció del que es produeix, i seria una demanda vinculada al treball assalariat i al benestar de la població. La idea seria, diguem-ne, un model d'inserció internacional de l'economia on existissin graus d'autonomia respecte a la dinàmica dels mercats mundials, i això significaria, sí, liberalització externa, és evident. No vivim en un món en el que podríem aïllar-nos del que passa en la resta del planeta. Però hauríem de ser capaços de regular aquestes relacions pel disseny econòmic estratègic que definíssim com a país, entre tots i totes. Per exemple, això ens posaria, diguem-ne, en un debat seriós sobre la nostra pertinença o no a l'espai com la Unió Europea, per exemple. Segurament, diguem-ne, hauríem de plantejar seriosament sortir d'aquest espai econòmic, polític i social. No ens seria útil, perquè moltes, diguem-ne, de les atribucions que nosaltres voldríem tenir com a ciutadans i ciutadanes les hem de cedir en aquests moments a la presa de decisions, diguem-ne, en l'àmbit europeu. Llavors, segurament hauríem de posar en qüestió moltes, diguem-ne, de les relacions econòmiques internacionals que en aquest moment tenim plantejades. Sobretot en aquest model, diguem-ne que això seria un eix important del model autocentrat, de cercar el valor d'ús per damunt del valor de canvi. O sigui, hem de pensar que estaríem pensant en societats molt més frugals, molt més austeres. No estaríem pensant en societats del consum desmesurat. Estaríem pensant en societats molt més emparades per, diguem-ne, la satisfacció sinèrgica de les necessitats. Segurament creant molts menys productes
però satisfem, diguem-ne, les necessitats d'una forma diferent. Sobretot tenint en compte molt més la idea de comunitat. Si pensaríem en societats d'aquest tipus. Per tant, diguem-ne, hauríem de pensar doncs, això, diguem-ne, no en mercaderies, sinó en produir allò que és necessari, segons els paràmetres de vida que defineixen col·lectivament. Evidentment, per tant, hem de pensar en un model diferent de consum. Podem pensar en diferents idees, però la idea seria aquesta. En definitiva, hem de pensar en la construcció d'una societat més austera, menys obsessionada pel consum individual i més predisposada a retrobar-se a través de la col·lectivitat. Sí, aquesta seria la idea. Evidentment, aquí podem plantejar moltes més coses, però, ja us dic, una mica la idea de consum seria això. La qüestió fonamental a l'hora de parlar de tot això és una mica el que deia el Che. El Che deia, a mi el socialista com a forma de redistribució dels béns materials és una cosa que no m'interessa com a tal. A mi m'interessa, diguem-ne, les persones que han de donar sentit a això. I això, doncs, per exemple, en el cas de Cuba, evidentment, diguem-ne, Cuba, a través d'un procés revolucionari, van poder plantejar-se aquestes coses. Van poder començar a pensar com seria una societat. Volien construir una societat, o han construït una societat diferent en molts aspectes. La idea és que quan ho van començar a fer, per exemple, el Che, el Ministeri d'Indústria, juntament amb Ernest Mandel, doncs ells tenien una idea de com s'havien de fer les coses, de com s'havien de produir, com s'havia de valorar el que es produïa, i per exemple tenien debats molt forts amb el Ministeri d'Agricultura, amb la gent que estava al Ministeri d'Agricultura, que plantejaven tota una sèrie de mesures, de possibilitats, que anaven, en aquest sentit, a definir d'una forma molt tècnica com havien de ser les coses. I una mica el plantejament del Che era, anem en compte, perquè nosaltres podem tenir un model de societat i de producció tan alternatiu com vulgueu. Però si no tenim les persones mentalitzades o adequades per desenvolupar això, o sigui, no tenim les consciències necessàries per construir aquesta societat, no farem res. Llavors el que deia és, hem de construir una societat socialista, però ho hem de fer conjuntament amb la subjectivitat socialista. Hem de ser capaços de crear aquests valors, hem de ser capaços d'avançar conjuntament en les mesures que prenguem d'acord a com les persones són en la nostra societat. O com diria el Fidel Castro, cada societat aguanta el nivell de revolució que cada població està disposada a suportar. I llavors aquesta és la idea. O sigui, nosaltres podem tenir un model, un disseny de societat transformador en molts aspectes, però hem de ser conscients quins són els límits amb els que construïm això. Llavors aquesta seria, doncs, per tant, la idea de, sobretot en aquest moment, de tornar a plantejar la qüestió dels valors. O sigui, la necessitat de potenciar sobretot la creació d'aquesta nova cultura per a una societat que avanci en aquesta direcció. I aquest és un element inqüestionable. O sigui, tot l'altre té sentit i n'hem de parlar i hem de poder-ho plantejar i hem de poder-ho definir. Però sobretot té sentit si som capaços d'anar generant, des d'aquest sentit, persones diferents, capaces d'afrontar aquest repte. I la idea, diguem-ne ja per anar acabant, és com comencem a fer això. Ja us dic, des de la meva perspectiva, ja ho estem fent. Diguem-ne, abans que existís el 15M, que sembla que això s'ha descobrir la sopa d'all, ja hi havia quantitat de persones que estaven fent moltes coses. Benvingut, evidentment, el 15M, perquè ha representat en aquest sentit una dinàmica de mobilització i de presa de consciència important per moltes persones. Però diguem-ne que aquestes dinàmiques existeixen i han existit sempre. I per tant, del que es tracta és de continuar potenciant aquests àmbits d'actuació. Què fem des d'avui i ara? Una mica la idea és aquesta. O sigui, la idea és que quan aquesta gent va prendre el Palau d'Hivern, diguem-ne, no ho van fer pensant que estaven en un procés que seria un punt d'inflexió de la dinàmica històrica mundial i que generaria, en aquest sentit, tota una sèrie de trencadisses i de realitats, diguem-ne, en els propers no sé quants anys. Aquesta gent, quan es mobilitzaven en el seu moment, el que feien era reclamar allò que ells consideraven obvi, les obvietats més absolutes, que en aquells moments eren pa, terra i pau. Doncs a nosaltres, diguem-ne, des d'on hem de partir. A nosaltres ens toca partir des de les reivindicacions de l'obvi, si no podem anar més enllà. Hem de partir de reivindicar allò que ens sembla imprescindible. Sabem que tenim tota aquesta tasca per endavant. I qui ho ha de fer?